L'Hora Local, al matí a Altafulla Ràdio. Actualitat, notícies, debat, entrevistes, reportatges, entreteniment. L'Hora Local, amb Eduard Virgili. L'Hora Local d'Altafulla Ràdio. És la proximitat. Hola, molt bon dia, benvinguts i benvingudes a l'Hora Local, al programa dels matins d'Altafulla Ràdio. Un dia més els estem agraïts que hagin escollit el dial 107.4 de l'FM a l'hora d'estar informats i informades, o alguna de les variants en què es pot escoltar també aquesta casa, com és l'streaming a www.altafullaradio.cat, la televisió digital terrestre o l'aplicació per Android de la ràdio del Baix Gaià. Avui és dimecres, dia 20 de maig, i com cada dimecres nosaltres al programa dels matins parlem de política i en aquesta ocasió parlarem també de turisme i de comerç. És per aquest motiu que els estudis de l'Avinguda Marquès de Tamarit, qui ens acompanya és el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Altafulla, Tomàs Serra, alhora regidor de Turisme, Comerç i Promoció Econòmica. Senyor Serra, molt bon dia, benvingut. Bon dia, Eduard, i altafullencs i altafullenques. Com està? Perquè ve d'un cap de setmana intens, participat a la Fira Aratur que ha tingut lloc a Saragossa. Ens en fèiem ressò fa poques hores perquè, segons hem pogut conèixer, es va exhaurir tot el material promocional que des de la costa del Baix Gaià es portava per als visitants d'aquesta fira. Entenc que satisfet de com ha anat. Sí, molt satisfet de com ha anat Aratur, i sí, s'ha esgotat tot el material que teníem. Van fer bosses turístiques del Baix Gaià, van fer bolígrafs, els fulletons, van fer net de tot. Vull dir que molt bé, molt contents amb l'acollida que vam tenir a Saragossa i satisfets de promocionar Altafulla més enllà de les nostres fronteres catalanes. Quin retorn real tenen aquest tipus de fires turístiques a les que participa Altafulla de la mà d'altres poblacions del nostre territori? Doncs és un impacte molt positiu. El públic aragonès és molt fidel a Altafulla, cada any ens visita. I bé, jo, per exemple, vaig fer una visita exprés el divendres i és que són 2 hores en cotxe. És una hora, pares al Lleida, et prens una Coca-Cola, segueixes la ruta, una hora més estàs a Saragossa. Vull dir, vaig pujar i baixar el mateix dia amb el cotxe. Vull dir, i això també és explicar-li als aragonesos, no? Ostres, ho teníeu a un cop de cotxe, teníeu aquí una platja preciosa a un cop de cotxe. I bé, molts ja ho coneixien, Altafulla del Baix Gaià. Vull dir que no és que fos algú desconegut. I bé, els agrada, els interessa. Vull dir, bé, hi havia molta gent de tot tipus, La resposta a la participació d'una fira com pugui ser ara a Aratur o com ha estat en d'altres, a Bilbao, per exemple, fa uns mesos, o en d'altres certàmens d'aquest tipus, es nota ja en el mateix any? És a dir, aquest proper estiu ja hi haurà repercussió de la participació de les fires pocs mesos enrere? Sí, tant. Mira, l'altre dia m'ho comentaven des de Teca. Ostres, hi ha molt de turisme navarrès. Vull dir que realment sí que funcionen aquestes fires. Hi ha un retorn real. Sí, i tant. O un cap de setmana en què vostè participava a la Fira Aratur com a màxim responsable de l'àrea de turisme de l'Ajuntament d'Altafulla, acompanyat de la tècnica Núria Barba. Un cap de setmana, però, que turísticament també ha sigut intens a Altafulla perquè s'ha recuperat el festival Tarraco Viva. Aquesta també és una molt bona notícia. Sí, Eduard, hem pogut recuperar el Tarraco Viva perquè les finances de l'Ajuntament s'han tornat a estabilitzar. Vam tenir un any una mica així més apretadet a les finances perquè vam prioritzar les inversions a la despesa corrent. Vull dir, satisfets en haver recuperat aquest festival. No sé si heu pogut veure les fotos que es van penjar a xarxes, però realment hi havia molta gent i molts d'ells eren turistes i molts estrangers. Va planar en algun moment la possibilitat que Tarraco Viva no depengués de l'àrea de turisme, sinó que fos de patrimoni? Vostè mateix ho manifestava, per exemple, en un ple municipal. Finalment no ha estat així. No, jo simplement ho deia per descarregar-m'ho de la meva regidoria per un tema econòmic. A Tarragona es fa des de cultura, cosa que em sembla completament comprensible, perquè al final el patrimoni històric penja més de cultura que de turisme, però sí, també és una activitat turística a la mateixa vegada. Jo ho deia més en el sentit de poder-me descarregar aquesta despesa, però bé, ara que ja se m'ha tornat a dotar amb els diners necessaris, doncs encantats de poder-ho fer i
el que acostumem a fer des de turisme funciona prou bé. Ara mateix hem estat fent la reunió parlant sobre les taxes turístiques amb els principals agents econòmics, hotelers de càmpings i d'apartaments turístics i bé, deien que, per exemple, a la Fira d'Artesans, molta gent que ve aquí de vacances se'n van, la gran majoria, a la Fira d'Artesans. I potser hi ha altres festivals, com potser seria el FIM, doncs no tenen tanta repercussió pel turisme. Vull dir, a vegades és sumar la conjunció de les dues coses funciona. Tarracovieva, per tant, entenc que la idea és reeditar-la de cara a l'any vinent. Sí, i tant, i tant. Sempre i quan tingui partida pressupostària, evidentment que sí. Escolti, vostè ara mateix ens acaba de dir que ve d'una reunió precisament en què s'ha tractat la taxa turística que genera també certes discrepàncies en alguns sectors. De fet, és el motiu pel qual li hem demanat si podia acompanyar-nos avui en directe als estudis d'Altafulla Ràdio. Com ha anat aquesta reunió, primer de tot? Bé, hem fet una primera toma de contacte directament amb els principals agents econòmics, com he dit, d'Altafulla. I bé, per la seva part, clar, hi ha una mica de resistència perquè en el sentit de que ja se'ns carrega prou a tots fiscalment i bé, hi ha una mica de reticència, però al mateix temps hi ha una comprensió. Ells entenen que si hi ha més turistes, hi ha més activitat, això també repercuteix en els costos de l'Ajuntament, ja siguin neteja, seguretat, polítiques turístiques i també habitatge, per què no? Llavors, ells comprenen. Jo crec que els hi molesta més tenir que fer la feina de recaptadors de la taxa turística i tenir que explicar a la persona que ve aquí a passar unes vacances de dir-li no, és que s'ha augmentat la taxa turística, és més aquesta feina que han de fer. Però ells també han d'entendre que en lloc de potser pujar-los a l'IBI, potser val més la pena, o que ho paguem els altafollencs, potser val més la pena que ho pugui pagar qui vingui aquí de vacances, que al final ve a passar-s'ho bé. A veure, la taxa turística no podrà resoldre grans coses, la taxa turística municipal, m'estic referint en tot moment, no podrà aclarir grans coses, però tot ajuda, al igual que també ajuda la zona blava, la implementació del radar. Són petites cosetes que van ajudant a les finances de l'Ajuntament i crec que és necessari, perquè anem molt justos, Eduard, de diners. Pel que ens diu, entenc que la posició de l'Ajuntament és que es pugui aplicar aquesta taxa turística. El darrer que sabíem és que s'estava estudiant si implantar aquest recàrrec municipal sobre la taxa turística. Per tant, entenc que l'Ajuntament té clar que s'ha d'aplicar aquesta taxa turística municipal. Entenem que s'ha d'aplicar, però és per un bé de la pròpia població. Vull dir, no és per dir després el malgastarem, no. Hi haurà un retorn real en els serveis que es presten a Altafulla. Llavors, bé, hem de ser tots una mica comprensius i una mica solidaris, que sí que tots estem cansats de pagar impostos, taxes i per tot arreu, no només a Altafulla, vull dir, en qualsevol, només que vagis al supermercat, ja per un tros de carn et fiquen un IVA, no? Paguem impostos per tot, això és veritat. Però bueno, hem d'arrimar una mica l'ombro si és que realment volem mantenir els serveis de qualitat que tenim a Altafulla, inclús si els podem millorar. Si posem xifra, quan pujaria aquesta taxa turística, perquè diria que l'Ajuntament té un ventall que oscil·la entre els 2,5 € i els 6, això està decidit? No està decidit. A veure, això depèn de si estem parlant d'un hotel de luxe o d'un hotel més normalet, i bé, això estaríem parlant en els hotels de 5 estrelles i gran luxe, que de moment aquí no en tenim cap, de moment, no es descarta que pugui haver-hi més endavant. Estaríem parlant de 4 € al dia per persona. És interessant ressaltar que els menors no paguen i es paga fins a un màxim de 7 quotes, fins a 7 dies. I llavors la proposta també seria els hotels de 4 estrelles, la proposta seria de 2 € al dia, d'habitatge d'ús turístic també 2 € al dia, els albergs de joventut 0,50, ens hem quedat sense alberg de joventut, ara fa poc, vull dir, no s'aplicaria, però igualment ho hem de contemplar per si en un futur n'hi ha, i la resta de càmpings i resta d'establiments, la proposta seria de 80 cèntims al dia. Veig que ve amb un esborrany d'unes ordenances treballades per l'Ajuntament d'Altafulla. Sí. Aquest és l'esborrany que estem treballant amb el sector privat.
Quin feedback ha tingut per part del sector privat? Què li han dit avui que participaven en aquesta reunió? Sí, bueno, hi ha una mica de reticència, però al mateix temps ho comprenen, perquè com més afluència turística, més serveis necessitem. S'embruta més, es fa més soroll, ja poden haver més problemes d'inseguretat. És un cúmul de coses que al final entre tots hem de contribuir una mica, crec. Creu que el turista està disposat a pagar més si veu aquest retorn en serveis i qualitats? El turista es mira que un municipi tingui una taxa de tal quantitat o no? A veure, jo quan vaig de vacances no em paro a mirar si allí s'aplica o no la taxa turística. Al final, quan vas de vacances, vas a passar-t'ho bé i intentes no mirar-te la butxaca. És que si no, millor no vagis de vacances. Quan vas de vacances és per gaudir, disfrutar i no mirar si has de pagar 5 o 6 euros més d'una taxa turística. Vull dir, al final parlem de poca coseta, però bueno, tot suma i tot resta, està clar. Quina seria la propera passa? De moment tenen aquest esborrany amb el que recullin per part de l'empresariat del municipi. Com ho treballaran? Quan i, sobretot, a partir de quina data s'aplicaria ja aquesta taxa? S'hem emplaçat per després de l'estiu. Per després de l'estiu, ara, evidentment, aquest any no s'aplicarà. Si s'apliqués, en el seu cas, seria a partir de 2027. S'hem emplaçat per veure com anirà aquesta temporada, que esperem que vagi molt bé, i després tornar-la a parlar. Ara ha sigut una primera tomada de contacte. Quan sigui el moment, doncs en parlarem. Per cert, ve d'una reunió, passa per la ràdio i marxa directe ara cap a una altra trobada, en aquest cas amb comerciants d'Altafulla, per posar damunt la taula la transformació d'aquesta cruïlla entre carrer de Dalt i Cantó de la Vila. L'Ajuntament ho manifestava ara fa unes setmanes, hi ha una aposta per transformar tot aquest espai amb la participació del veïnat. Què es busca exactament amb aquesta actuació, senyor Serra, i en què consistirà aquesta trobada que faran precisament ara amb comerciants de la zona i en què també hi intervindrà l'Escomot Cooperativa, que és precisament qui se n'encarrega de tot el procés de consulta ciutadana? Bé, el Cantó de la Vila és una zona molt concorreguda, ja sabeu, a banda ara s'han fet petits canvis de ficar més zona verda per poder dinamitzar la zona, que la gent pugui aparcar, comprar i marxar. S'han reubicat zones de càrrega i descàrrega, s'han ficat bancs, s'han ficat plantes, s'han ficat papereres i una mica també ara es decidia aquesta punteta que està molt concorreguda cada dia. Bueno, doncs una mica debatre què hem de fer en aquell espai. I bueno, avui es farà una primera reunió amb els comerciants, que són els principals agents implicats, i després ja es farà amb tot el veïnat. La setmana vinent ja és una mica fer una aportació, una pluja d'idees per part de tothom, que tothom, qui vulgui, pugui donar la seva opinió i intentar trobar un equilibri entre tot, no? Ara se'ns deia que sí, que molt bé això de ficar les zones verdes i tal, però clar, hem perdut zones blanques i ara estem buscant nous espais d'aparcament. Hem pensat en el carrer Caus, també estem pensant en el carrer on abans estava ubicat el Moravito, i jo inclús havia comentat de poder plantejar els terrenys que hi ha a la cabana, perquè puguin aparcar més vehicles, perquè sí, molt bé ficar zona verda, però ho hem de dotar també de zona blanca. Llavors, és complicat, és complicat. Sempre que hi ha canvis, costen, però al final és només el canvi inicial i després tot s'acostuma a calmar. Entre el teixit comercial hi ha consens pel que fa a la transformació d'aquests espais, de dotar el vianant de més presència o per davant almenys del que és els vehicles de tracció mecànica? A veure, els canvis inicials costen, Eduard. Jo ja ho vaig dir en un ple que fer una zona peatonal té els seus pros i els seus contres, no? Per això també vam agafar l'empresa una mica del pla de dinamització perquè pogués valorar una mica tot això. Fer una zona peatonal implica també un interès turístic. Hi ha molta gent que li agrada passejar-se amb els nens, amb els animals de companyia, i també permet més afluència de persones. No és dir, clar, estem molt mal acostumats d'abans dels anys 90, que arribaves, pum, aparcaves el cotxe davant del teu negoci, tapant-lo que ni es veu, amb un cigarro a la boca, sense el cinturó de seguretat. Els temps canvien i ara es prioritzen altres coses, que és trobar la convivència i també en el veïnat. Hi ha veïns
que agraeixen que sigui peatonal per un tema de soroll, de contaminació i de seguretat. Jo que tinc nens petits, a mi m'encantaria que carrer La Barceloneta fos peatonal, perquè quan surten de casa doncs estic més tranquil sabent que aquell carrer és peatonal, que sí que si sé que pot passar un cotxe a 40 i 50 per hora, que n'han passat pel meu carrer 40 i 50 per hora, i dius, ostres, doncs és una mica trobar l'equilibri entre tot això. Que hi ha un consens? Inicialment tothom es mira el seu melic, però hem de pensar una mica en global. Quan es podrien començar a recollir fruits d'aquest treball per dotar de més presència als espais de vianants que no pas els de vehicles? Ahir, per exemple, entrevistàvem al Altafulla Ràdio a un dels membres de l'Escamot Cooperativa que precisament dinamitzarà ara d'aquí una estona aquesta trobada amb els comerciants. I ens explicava que està demostrat per diversos estudis i a la pràctica així acaba passant en moltes poblacions que on s'inverteix espai per vianants s'acaba potenciant el comerç. Quant de temps pot passar des que vostès ara fan des de l'Ajuntament aquesta passa i té directament unes repercussions positives pel teixit comercial d'una vila com Altafulla? És complicat valorar-ho i això hauríem de preguntar directament l'opinió als comerciants. Depèn del tipus de negoci, li va molt bé que sigui peatonal i depèn quin no li beneficia tant. Però, per exemple, a Tarragona, quan es va fer la part alta peatonal, mare meva, semblava que Tarragona se n'anés a pique. I no, ara molts comerços i molts negocis de la part alta estan molt contents i fa poc vaig estar al Vendrell i també vaig al·lucinar tot el centre que tot és peatonal. Vull dir, és que és impossible entrar amb cotxe. Doncs veies la gent passejant tranquil·la, no sé què, amb el seu gosset, amb els nens, gent gran, caminant tranquil·la. Té les seves avantatges i també té els seus quès, evidentment. La pacificació del que ja no és únicament Vilaclosa, sinó també Ravals, és una prioritat per l'àrea de turisme i comerç d'Altafulla? Sí, ho és per totes les àrees, evidentment. Sí, s'ha de pacificar. Això no vol dir que haguem d'impedir que a Altafulla es pugui entrar amb cotxe, no, això mai. Però potser prioritzar quines són les avingudes principals en què es pugui passar, també que hi hagin aparcaments, molt important que hi hagin aparcaments, i establir unes certes zones per poder tenir un passeig i una tranquil·litat i també, en certa manera, evadir-nos d'aquest estrès constant que portem tots amunt i avall. Ara que m'ha fet servir la paraula aparcament, li he de preguntar per aquesta notícia que ens donava, perquè desconeixíem per complet que s'estés estudiant l'àmbit de la cabana com a possible aparcament, no sé si hem de dir dissuasiu de vehicles. On aniria aquest aparcament, tenint en compte que ara hi ha obres a la piscina, per la piscina petita, l'espai que havia de ser el dipòsit de vehicles és per on entra la maquinària i serveix de zona per alliberar tot el material que ha de fer falta per aquest equipament, que aquesta és la zona on també s'hi ha d'acabar edificant la futura residència i centre de dia. Aquest aparcament on aniria? Això és una proposta que vaig fer jo als companys de govern, que l'han acollit prou bé, s'hauria de mirar de parlar de pagar un lloguer a l'actual junta de propietaris per poder utilitzar aquest espai, que ja s'està utilitzant en certa manera quan se fan les trobades del cercle artístic, que ja molts cotxes ja aparquen allí. És a dir, m'està parlant de la franja que hi ha just al costat del Xalet de la Creu. Exacte. Jo he proposat això, espero que s'acolleixi bé, i seria una cosa que no hi haurien gaires costos. Seria treure les males herbes que hi ha allí, que per mi aquell espai ara mateix no serveix per res més que per acumular males herbes i poc més, i seria això, un pàrquing ni que sigui una mica provisional i dissuasori. Però a banda del que t'he comentat, també entre els carrers que tenim hi ha algunes avingudes que tenen més amplada de la necessària i de poder fer una filera més de cotxes. Senyor Serra, aquest dilluns presentaven la ruta de tapes embruixades, la Xuxeta d'Altafulla. De fet, començarà aquest cap de setmana. Com es presenta? Bé. Vull dir, han participat en 13 establiments diferents, de tota mena, de diferents punts del municipi.
Vull dir que bé, satisfets, veig que és una cosa que agrada i que funciona, inclús a nivell supramunicipal. Si mires les vegades que s'ha compartit el vídeo de la presentació de les jornades d'etapes, Déu-n'hi-do, no sé si n'hi havia unes 50 o 60, això vol dir que la gent de dir, ostres, mira, està a Altafulla fan jornades d'etapes, a la gent agrada i bé, permet que certs establiments que potser no hi aniries de comú, doncs de dir, aniré a provar l'etapa i així coneixes l'establiment, coneixes els serveis, vull dir, participen hotels, participen panaderies, participen restaurants i bé. La gastronomia és també un atractiu turístic d'Altafulla? Sí, i tant, i tant. Molts cops ha sortit anunciat, no? Altafulla pots menjar per 30 euros. Vull dir que és un atractiu, sí, evidentment que sí. Parlava de 13 restauradors, això és una xifra inferior a la d'edicions anteriors. Li Sí. agradaria que hi hagués més participació? A mi m'agradaria que hi hagués més implicació, però clar, també és un compromís per aquests establiments de tenir que fer l'etapa cada dia, has de tenir el personal per fer-ho, no és fàcil per ells, tampoc, vull dir. Aquest any hi ha aquests, l'any passat n'hi van haver uns altres, l'any vinent n'hi haurà uns altres, l'important és que es vagi rotant, que funcioni i també és interessant que hi hagi canvi, no? Que no sempre participin els mateixos. Aquest és l'impàs que hi ha entre la Setmana Santa, que és una època turística forta, i l'estiu, on per excel·lència Altafulla és un municipi que assoleix el topall màxim de turisme que té una població característica com aquesta. Sí, Eduard, jo crec que és una època ideal per fer-ho perquè molts dels restauradors i molts establiments obren per Setmana Santa i és aquesta època entremig, que no és ni estiu ni Setmana Santa, per mi és una època ideal per fer-ho també per la climatologia, vull dir, ja fa sol, fa bon temps, la gent surt, aquest cap de setmana a Passeig de Botigues de Mar està pleníssim de gent, vull dir, Altafulla funciona. Hem de mirar de desestacionalitzar-la més, però funciona. Escolti, ara que parlàvem de l'estiu, explicàvem fa 15 dies o 3 setmanes màxim que ja hi havia inscripcions obertes per participar en les fires de referència del nostre municipi, com són Artesans i Nit de Bruixes. A Nit de Bruixes hem tingut més de 170 preinscripcions, més de 170 paradistes interessats en participar a la Nit de Bruixes. Vull dir, poca broma, n'haurem de dir a més de 50 que no, que en altres municipis és una fira de Nit de Bruixes. Nosaltres hem de dir que no a 50. Vull dir, això vol dir que Altafulla funciona i que en certa manera està de moda. Ara hem de saber canalitzar tot això. Com es fa això? Com es canalitza? Com es diu que no? Com es treballa per no acabar morint d'èxit? Bé, es prioritzen els criteris de qualitat, del tipus de parada, del producte que ofereixes, que no repeteixin els productes. I bé, per això sempre tenim una direcció de l'esdeveniment, perquè des de l'Ajuntament amb una única tècnica de turisme no se'n podem fer càrrec. Llavors, per això ho deleguem a un extern. S'està treballant ja la programació que ha d'acompanyar el que és el mercat propi d'una fira com la Nit de Bruixes o com la Fira d'Artesans? Sí. Hi haurà novetats enguany? Jo crec que l'any passat va sortir molt bé la Nit de Bruixes i crec que mantindrem una mica aquest format, no? D'obrir el carrer de baix, que es facin xerrades en diferents llocs. Vull dir, crec que va sortir molt bé l'any passat i hauríem de mantindre una mica aquest format. Després ja veurem. I la Fira d'Artesans intentarem també mantindre el format de l'any passat, que vam fer un escenari gran i un petitet. Però per un tema econòmic no sé si el petitet el podrem mantindre o si el mantenim que sigui més auster que l'any passat. Trobar una mica l'equilibri perquè precisament els costos augmenten, tothom ens demana més diners i, clar, l'Ajuntament també pateix aquest augment de costos. I, de fet, ara mateix una partida important dels pressupostos de l'àrea de turisme, comerç i promoció econòmica s'està dedicant al pla de dinamització comercial. Sí, així és. Són quasi 10.000 euros, sí. Com es troba aquest pla de dinamització? Perquè em penso que han tingut ja diverses trobades, no només amb l'Ajuntament o amb Ateca, sinó també directament ja amb els comerciants perquè hi poguessin dir la seva. Sí, vam fer una reunió inicial interna, després vam fer una també inicial amb tot el comerç, que van poder participar i dir la seva. Després ells han fet una reunió en privat amb Ateca, també després n'han fet una altra amb l'Ajuntament en privat, i ara s'enviarà una enquesta a tots els comerciants perquè puguin opinar i dir la seva. A banda del que van dir aquell dia, si algú no va poder vindre o li feia vergonya dir depèn què davant de depèn qui,
doncs ara podrà fer aquesta enquesta de manera anònima i poder donar la seva opinió i les seves aportacions. Pla de dinamització comercial abans de final d'any, llest? Sí, i tant. És una bona notícia. Sí. Ara després tocarà aplicar-lo. Senyor Serra, som a les acaballes de l'entrevista i li vull preguntar per qüestió d'estricta actualitat, que de fet coneixíem ahir, d'aquesta manera se'n feia ressò l'emissora municipal, que és que Antifrau ha demanat certa documentació a l'Ajuntament d'Altafulla al voltant d'una contractació per la defensa del coalcalde Jordi Molinera. Vostè què en sap? Jo d'aquest tema en sé poca cosa. El que no entenc és que Junts defensi una cosa, Junts per Altafulla, defensi una cosa quan ells mateixos formaven part del govern. Vull dir, hem sigut partícips. Com si la senyora Eva Martínez s'estigués denunciant a si mateixa. No ho entenc. Llavors, és fruit d'un assetjament que està patint el coalcalde. Entenc que és lògic que se li pugui donar una cobertura legal, però això haurà de dir Antifrau i els jutjats. Vostè que és jurista i, per tant, en sap de llei. Quin recorregut pot tenir una denúncia d'aquest tipus en el moment que Antifrau demana aquesta documentació? És lògic que demani l'expedient administratiu per comprovar que no hi hagi hagut cap tipus d'irregularitat. Jo crec que això acabarà arxivat. A veure, això és un tema que no està contemplat en la llei, que els regidors puguin tenir cobertura legal en aquest sentit. Vull dir, no és que sigui legal, és legal, paralegal, no està legislat, però si un treballador municipal de l'Ajuntament pateix assetjament, entenc que ha de tindre una cobertura legal. Llavors, ja ho dirà Antifrau i en el seu cas els jutjats si això acaba derivant. Jo crec que això s'arxivarà. Per cert que Junts va interposar una altra denúncia, en aquest cas l'afecta directament a vostè, té a veure amb un suposat suborn que manifesta Junts per Altafulla que a vostè l'ha beneficiat en trencar amb la formació que el representava fa un any en el ple de la corporació i mantenir-se a l'equip de govern. En quin punt es troba aquesta denúncia? Ha rebut alguna notificació vostè? No he rebut cap notificació, al contrari, m'he tingut que personar jo degut a la inactivitat judicial. En l'últim butlletí de Junts va dir que s'havia admès a tràmit la denúncia. És fals, això és absolutament fals. Simplement s'ha incoat un número d'autos i els jutjats no han fet cap activitat. Jo m'he tingut que personar perquè es reactivi el procediment i demanar l'arxiu i que s'arxivi. Perquè alguns trolls, algunes males persones estan utilitzant aquesta denúncia per fer-nos mal al govern, a mi personalment, i al senyor Molinera. Però d'això ja en parlarem més endavant. Això no quedarà aquí. No quedarà aquí per què? Perquè em reservo el dret a exercir les accions legals que estimi pertinents. És a dir, que Junts per Altafulla ha manifestat públicament que el jutge havia admès a tràmit aquesta denúncia, quan no ha estat així, pel que ens explica? Com, Eduard? Junts per Altafulla havia manifestat, pel que ens diu en els seus canals de comunicació, que el jutge havia admès a tràmit la denúncia i no ha estat així? No ha estat admès a tràmit. Simplement s'ha incoat un número d'autos. Res més, no hi ha un auto formal d'incoació de diligències prèvies. Això no existeix. És habitual que una persona, en aquest cas la denunciada, s'hagi de personar als jutjats per preguntar en quin punt es troba una denúncia contra ell o no? Pot passar perquè l'administració de justícia és lenta, però això denota l'interès que té els jutjats, cap ni un. Els jutjats també estan molt cansats de denúncies polítiques. Estan cansats de tonteries i de la mala fe d'algunes persones que fiquen denúncies per difamar i fer mal a les persones i a depèn quins governs. Vostè ha demanat que s'arxivi. Sí. I en quin moment, donada la saturació a la que ara feia referència dels jutjats, en quin moment el jutge pot acabar prenent aquesta decisió? Pues no ho sé. Jo creia que arxivaria d'ofici, que simplement, tenint el contingut de la denúncia, que és quasi nul, que quedés arxivat d'ofici. No ho ha fet, per això m'he presentat per demanar que el jutjat ho arxivi d'ofici.
Si després no ho fa, ens criden a declarar, doncs ho tornaré a demanar, evidentment. És que aquí no hi ha hagut cap mena de delicte. Aquí, si no estaven d'acord, simplement havien d'impugnar el meu nomenament de primer tinent d'alcalde per la via contenciosa administrativa, no ho han fet, se'ls ha passat el termini i estan utilitzant de manera instrumental la justícia penal, i el dret penal és última ràtio, és l'últim que intervé. Amb ells se'ls han passat els terminis, doncs és el seu problema, no el nostre. Seguirem de prop també aquest assumpte. Tomàs Serra, primer tinent d'alcalde i regidor de Turisme, Comerç i Promoció Econòmica a l'Ajuntament d'Altafulla, gràcies una vegada més per compartir amb nosaltres aquesta estoneta. Gràcies, Eduard. I a tots vostès, agraïts també un dia més la seva confiança. Que tinguin un molt bon dia. Per reveure.